L'agrupació de trànsit de la Guàrdia Civil de la Comunitat Valenciana ha posat a disposició judicial a 203 conductors per presumptes delictes contra la seguretat vial. Entre els delictes que més es repeteixen són els de conduir sense llicència o sense permís de circulació, també els de conduir baix els efectes d'alguna droga o de l'alcohol, o també inclús la conducció temerària o l'abandonament en el lloc de l'accident. No són molt bons conductors, normalment. Hi ha excepcions, però normalment no complim correcte en les normes. Per una part, prou bé. O sigui, que no n'hi ha pegues. Si em cal que porti cotxe, aunque tinc 89 anys, però... I prou moderats som. Jo diria que les dones són un poquet més prudents. Els homes el que passen quan algú no se li clava, ja estan pitant, fent dits i de tot. O sigui que bueno, bé, en general no està el mal del tot. Hi ha algú que és un poc irresponsable, però normalment la gent és prou respectuosa. I vostè, quines infraccions pensa que els valencians fem més a l'hora de conduir? Pues botar-se algun semàfor en roig. Bueno, així és un problema, perquè per exemple en este semàfor n'hi ha que tindre cuidado perquè si no se te claven per damunt i allà que te va. Però ja t'he dit, jo faria això. Les dones pensen que són un poquet més prudents que els homes. Bueno, és que jo crec que les persones quan tenim un cotxe canviem de mentalitat i no respetar, pues, enviar semàforos o passos de zebra, cosetes senzilles però que sumant-les són perilloses. Home, pues, el pitjor és baixar l'efecte de l'alcohol, des de luego. A veure, en quan se fica un poquet de groguet, xapa, perdó, se creuen i ja està. O sigui, això és el més, jo crec que és el que més fan. No esperen a que estigui a verd del tot, lo dic perquè així en este, en esta rotonda fan uns, bueno, accidents n'hi ha un montón. La majoria de la gent és molt respectuosa i conduïxen una velocitat adequada, però sí, sempre hi ha el que no respecta en tot. I quan canvia el semàfor, arranca amb molta pressa, ahir n'hi ha perill. Que passen correguent i ja està. Jo penso que serà això, que no esperen a que estigui verd del tot i passen. Bueno, a banda d'aparcar en doble fila, que això ja per descomptat. Pues hi ha molta gent que és molt respectuosa, però hi ha qui va darrere de tu i va pitant-te, o qui te s'arrima massa, però això no es pot remediar.